Hola, bon dia. Jo sóc Anna Ferrero i pertany a l'Associació de Comerç i Serveis d'Ontinyent. La nostra associació du prop de 30 anys treballant per el comerç d'Ontinyent. Tenim les primeres marques que tu pots trobar en una gran ciutat, estan representades en les nostres tendes. Els serveis que ofereix la nostra associació, tenim peluqueries, estètiques, salons i en quant a salut també, òptiques, que tenen un servei al nivell de qualsevol saló de Madrid, per exemple. Cafè i Comerç són unes reunions que fem i a les que acudim els socis, que estan molt interessants perquè parlem sobre les nostres inquietuds, què ens preocupa, quines ajudes tenim, què campanyes anem a ficar endavant, si ens sembla millor, si hi ha que fer algun retoquet. Sempre estem treballant per a que el soci tinga totes les ferramentes necessàries per liderar el mercat en la nostra ciutat. Tenim una associació molt dinàmica, molt dinàmica. Sempre estem pensant en campanyes, però no sols campanyes, també accions puntuals. De sobte vegem que n'hi ha alguna acció en la que tenim que dinamitzar els carrers d'Ontinyent i nosaltres ahí estem. No sols estàs tu així dintre del teu negoci, sinó que participes de les coses que estan ocorrent en el carrer. Per a nosaltres, estar dintre de Confecomerç és molt important perquè és la primera confederació a nivell de la nostra comunitat. El fet que estiguem dintre ens dona seguretat perquè és la via que està en contacte en totes les accions de futur que van a tindre repercussió en el comerç de la nostra ciutat. El vincle que es crea entre socis, gent que no es coneixíem de res, de sobte es fem amics, anem a sopar junts, tenim un sentiment de proximitat. Quan anem a l'associació sempre sentim que s'acaben les individualitats i de sobte surt el conjunt, el que som i signifiquem Comerçint. A mi m'agradaria que pensàrem un poquitiu en lo bonicos que són els carrers plens de tendes. Quan anem de viatge, què ens agrada? Veure aquests carrers tan xulos, que són pròxims perquè tenen negocis, tresors de negocis. I per què poden estar aquests negocis en el carrer? Perquè es comprem, perquè fem ús d'ells. Els negocis que estan a peu de carrer no poden desaparèixer perquè són el que fan bonica una ciutat. El comerç de proximitat és molt menys contaminant que el comerç, totes les coses que ens porten de més enllà, que necessiten un transport i planeta en tenim un i el tenim que cuidar. I aleshores cuidar els nostres carrers, cuidar les nostres botigues, cuidar els nostres venedors. Això és molt important. Viu experiència i compra al comerç local.